So this is Christmas. Bon Nadal i bones festes. El meu desig és que hi hagi molta més pau el 2021. Molt bones, espero que la vacuna ens aporti solucions i que millori la situació, sobretot per a aquells alumnes que aquest any és un any molt decisiu i espero que gaudiu d'aquestes vacances de Nadal. Us desitjo un 2021 ple d'esport i felicitat. I wish you a happy new year in advance and I hope you have a good year ahead of you. Espero que aquest 2021 podem fer aquest vídeo sense la mascareta. Espero que el 2021 sigui millor que el 2020. Per aquest 2021 desitjo per l'institut que puguem recuperar els intercanvis i els viatges d'Erasmus que teníem programats i de moment no hem pogut dur a terme. Doncs aquest seria un bon motiu per somriure el 2021. Espero que tingueu un bon any i no tinguem coronavirus. Bones festes! El meu desig per aquest 2021 és que sigui un any molt més normal que el que ha estat aquest any i que la normalitat torni el més aviat possible. Desitjo per al 2021 que sigui un any més tranquil. El meu desig pel 2021 és que realment valorem tot allò que teníem, no? I que les coses tornin una mica a la normalitat. Tots puguem estar junts, tant a dins del centre, famílies. Desitjo que aquest 2021 tot estigui bé i que no torni a passar el que aquest any ha passat. Aquest 2021 us desitgem que ompliu el dia de vida en comptes d'omplir la vida de dies. Bones festes! Desitjo que l'any que ve acabi tot això i que ens tornem a reunir amb les nostres famílies. Us desitjo que aquest 2021 us aporti molta salut i moltíssima felicitat. Un petó ben gros. Bones festes i un feliç 2021. Bones festes i desitjo que de cada any que ve tot torni a ser com era. Esperem que el 2021 sigui un any més tranquil. Bones festes a tothom i espero que aquest 2021 puguem estar molt més en família. Bon Nadal i molt bon any nou. El meu desig pel 2021 és que totes les activitats del centre transcorrin amb normalitat, que puguem fer activitats tots junts, barrejant els grups, que puguem fer els comiats a final de curs, les sortides i que ens puguem abraçar ben aviat. El 2021 tothom faci molta bondat perquè puguem recuperar la nostra vida normal. Puguem abraçar, podem fer petons i tenir una vida tranquil·la i plàcida. M'agradaria que el 2021 podéssim quedar amb els amics i fer-nos abraçades sense patir. All the best for the next year and hope the situation gets better. You can see that soon we'll be without masks and spend time together. Jo desitjo que el 2021 s'acabi el coronavirus i puguem anar sense mascareta i sense patir. Per al proper any 2021 us desitjo molta salut i força al canut!